Hola, Jaume, sóc Andreu Palop. Ostres. Enhorabona per a la teva renovació. La afició del València pot estar ben orgullosa de tindre't com a porter. Transmeteixes tots els valors que un jugador valencianista i de la cantera deu de transmetre. A més, despertes una gran il·lusió quan te veiem baix els tres pals. Per lo tant, seguís treballant, seguís lluitant i per molts anys. Jaume, fort abraç. Palop, Bueno, se m'han ficat després de punta. No? <laughs> Suposo que ho sabries, perquè... però és el meu, sé, sí, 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 és el sí. meu primer ídol. No? El primer el ídol referent, que tinc, un dels seus referents. Sí. ¿no? El meu referent eh, puf, sempre al·lucinava com, els eh, reflejos que tenia, l'elasticitat, i jo crec que bueno, a la meva manera sempre he interioritzat eh, prou moviments d'ell, prou accions en les que he intentat copiar-lo o, o, agarrar diverses coses d'ell, i per a mi és, és un orgull que que una persona que admiro tant com, com ell pugui, pugui dir-me aquestes coses. Sí, molt treballador i possiblement se podria comparar una situació similar a la, la que vivim esportivament, però, però sí, un, un guerrer, un tio que, que, que mai baixava les mans i quan li tocava jugar davant de 50.000 persones ell se li havia preparat i, i convençut de que, de que podia treure-ho tot. Un porterazo amb molts reflejos, eh, Con, con manos de estas salvadoras que, que dan puntos. Y bueno, yo siempre, siempre me ha gustado, pues, eh, algún día de pequeño siempre pensaba, ¿podré ser, eh, quiero ser como él, a ver si puedo. Me sentía muy reflejado y me llamaba la atención esa mentalidad que tenía, a pesar de no competir, eh, ya, ya veía que era una, un tío diferente, que, que compe, sin estar compitiendo de normal salía y daba un resultado mm. increíble. Entonces, eso siempre me ha llamado la atención de él.